sempre n'hi ha un moment en què cal començar de nou. Des de la Conselleria d'Economia Sostenible sabem que ara hem de posar-ho en marxa tota altra vegada. Recuperar sensacions, recuperar la vida, valorar el que és autèntic. I l'únic motor, l'única energia per a que el món no s'ature, som nosaltres. Depèn de tu, depèn de tots. Recuperem la vida. Generalitat Valenciana. Tots a un.